Gandesa, el seu company també el president d'aquí del museu i el cronista del municipi de Gandesa, també el Toni, el Pat i l'autor d'este quadre. La veritat que, home, com a alcalde i com a també president del CEBE, pues la veritat és que avui pogués entendre este retrat, este quadre. Jo t'he felicitat, la veritat que ha quedat molt bé, eh? No sé si ho compartiu amb mi, però ja queda molt bé. I que pogués entendre plasmada la imatge d'aquella persona que simbòlicament va creuar el riu Ebre portant la senyera a les mans, simbòlicament quan van creuar l'Ebre, la veritat que és un punt més d'allò que pretén este museu, no? De fer la pedagogia necessària de la memòria històrica, també de compartir tot allò que va succeir, i just avui, 25 de juliol, començava la batalla de l'Ebre, just avui, tot allò que va succeir en aquestes terres durant 115 dies, pues que simbòlicament ho poguéssim tindre per resumat aquí. Jo vull felicitar immensament a tota la gent que treballa constantment per recuperar la memòria i per poder, encara que sigui un retrat, encara que sigui un objecte, encara que sigui qualsevol cosa, que poguéssim continuar treballant per la memòria històrica i poguéssim refer tot allò que tan mal ens va fer. Agraïm molt a tota la gent que hi està al capdavant, que esteu treballant, al cap, i estem treballant des de fa molts anys, i a l'autor. Felicitats, felicitats per aquest quadre que deixarà aquí plasmat la fotografia de la persona de l'irlandès que va ser qui va creuar. Jo res més, i donaria la paraula a Toni. Pere, sí. Pues, te dono la paraula i reitero, benvinguts a Gandesa, disfruteu de la vostra estada, disfruteu del museu i disfruteu de tot la resta d'elements que tenim patrimonials al municipi de Gandesa. Moltes gràcies. Bé, hola, sóc en Pere Piqué, doncs gràcies a tots doncs, per la vostra acollida, per rebre'ns. Sóc l'autor, el pintor del quadre. Us volia explicar doncs, com va funcionar, com va sorgir doncs, tota aquesta idea. És a dir, jo ara hem afegit aquest petit retrat, que és un retrat de Michael O'Riordan, que és el brigadista internacional que l'any 38 doncs, va creuar doncs, a l'Ebre, justament per aquestes dates, doncs, portant doncs, la senyera, no? La bandera doncs, de Catalunya. I llavors doncs, vam pintar primer, fa 3 anys, vaig pintar doncs, el quadre, aquest que em va encarregar la Comissió per la Dignitat. És un quadre que, com estava dient abans, és un quadre, estava explicant, és un quadre bèl·lic, però en veritat també té un rerefons que no és del tot bèl·lic. Per què? Doncs perquè és un quadre doncs, que hi ha dos plans. El primer pla doncs, que serien doncs, els brigadistes internacionals amb unes tonalitats terres o sèpies, que seria en pla d'esbós, de punt, i el fons, que és un fons més de color. Això per què? Doncs perquè resulta que vaig agafar la imatge del fons, del lloc específic i el moment específic, o sigui la llum, els mateixos núvols, de quan el fill de Michael O'Riordan, en Manus, va fer un homenatge al seu pare i va llançar una part de les cendres doncs, al riu Ebre commemorant-lo. Doncs, llavors doncs, vaig agafar doncs, aquest petit instant i el vaig fusionar doncs, recreant la imatge il·lustrativa doncs, imaginada de com seria doncs, el moment doncs, de que aquesta gent creuava doncs, aquesta barca. Per tant, juntades un moment, podríem dir contemporani, d'un context de pau amb un context bèl·lic. És a dir, aquí podríem estar parlant de l'espai-temps, d'un moment doncs, de l'any 38 i un moment doncs, del segle XXI. Bé, o sigui, com que amb el quadre lògicament doncs, no es podia definir molt perquè és una escena en moviment, doncs no es podia definir molt els rostres, doncs volíem afegir doncs, aquesta imatge, és a dir, perquè la gent tingués una visió de com era doncs, en Michael O'Riordan. Aquest quadre el vaig pintar doncs, a principis d'enguany, del 2021, mentre estava fent doncs, els altres retrats del llibre de pinzellades de llibertat que homenatjaven els presos polítics i els exiliats de Catalunya. I llavors doncs, vaig afegir doncs, també amb aquest fons negre contraposat doncs, amb uns colors, podríem dir terres, uns colors taronges, que són més enèrgics,
i sempre amb la frase aquella doncs, de l'espurna de llum per vèncer la foscor. Moltíssimes gràcies a tots per la vostra acollida, com he dit al principi, i espero doncs, que us agradi el quadre. Molt bé, doncs molt bon dia a tothom. Al final de la meva breu intervenció explicaré algunes paraules en anglès, gent que potser no entendran el que diem. Jo em limitaré a explicar l'origen de l'interès català per aquesta escena i per aquesta persona. Jo vaig intervenir en un acte del Diplocat a la ciutat de Cork, al sud d'Irlanda, en què es feia paral·lelismes entre la història d'Irlanda i de Catalunya. I en un moment determinat ens van portar al cementiri de Cork per honorar la tomba de McSweeney, que és l'alcalde de Cork, que va morir en vaga de fam l'any 1920. I estan allà en el cementiri, se'ns apropa un senyor gran amb el cabell blanc i diu, bueno, heu estat aquí, sisplau acompanyeu-me en aquesta altra tomba i us explicaré una cosa que us agradarà. I ens va portar a una altra tomba, nosaltres no sabíem si estàvem a mans d'un boig o de què, i ens va portar a una altra tomba i ens va explicar, miri, aquí ha enterrat el meu pare. El meu pare va ser brigadista internacional i quan es va fer gran i va sortir aquelles coses de les obsessions de la gent gran que se'n recorden de determinats episodis de les seves vides, uns episodis més d'altres, diu, no parlava d'altra cosa que d'haver creuat el riu Ebre amb una bandera catalana com a brigadista internacional el dia 25 de juliol de 1938, fa 83 anys avui. Aquesta anècdota ja la vaig explicar en aquesta sala exactament fa 3 anys avui, a presència d'en Pere i en Pep i de l'alcalde, i crec que és molt interessant de recordar com va seguir la cosa allà a peu de tomba. De sobte, el Manus, que s'ha referit al Pere abans, el fill del brigadista, va dir, si no us fa res, us cantaré una cançó, cosa que en un irlandès no és gens estrany. De seguida, si vas a un sopar irlandesos, canten segur. I aleshores va cantar una cançó que a mi me va quedar absolutament gravada. Va cantar una traducció del francès a l'anglès d'un vers de Luis Aragón. Luis Aragón és un poeta del segle XX, comunista, francès, que va fer un vers que està molt bé que conegueu aquí a Gandesa sobre la batalla de l'Ebre. Aquest senyor havia traduït el vers a l'anglès i el cantava amb una música que li havia posat ell. I no diríeu mai quina era la música. La música era la Santa Espina. Fixeu-vos quina barreja de cultural és d'allò. Aleshores, això a mi me va quedar molt, molt, molt gravat. He sentit cantar aquí a Gandesa aquesta mateixa cançó. Aquesta cançó es va cantar en aquesta sala fa 3 anys i realment estem parlant de coses molt emotives que ajuden molt a recuperar una cosa tan important com la memòria històrica. Aquelles persones que no es volen recordar de la batalla de l'Ebre, que no es volen recordar de l'immens sacrifici de, em sembla que van ser 40.000 brigadistes internacionals i de la seva contribució, doncs crec que és amb episodis d'aquests que es recorden. Aleshores jo voldria tornar a agrair al president del CP, voldria agradir de nou a l'alcalde l'oportunitat que tenim com a Comissió de la Dignitat de contribuir en aquest aspecte a la recuperació de la memòria històrica amb un episodi tan important com aquest. Moltes gràcies. Bé, jo només voldria dir un parell de paraules. Ara he dit al Toni una cosa que penso que és obligat comentar-ho. Ha parlat d'aquesta anada del Diplocat, un fet que ha semblat que no ha passat res. Voldria recordar una cosa. Ara el Tribunal de Cuentas, que està reclamant a la Generalitat aquests diners, és per actes com aquest. Per actes com aquest. Per actes com aquest, que doncs, el Tribunal de Cuentas els ha considerat que eren fora de la Constitució
i que per tant havien de ser penalitzats, eh? Això perquè ho teníem clar, això. Bé, a nosaltres, a la Comissió de la Dignitat, avui ens fa molt roig poder fer aquest acte avui, que és l'aniversari precisament de l'inici de la batalla de l'Ebre, l'inici d'aquest esforç, i sobretot és important, a nosaltres és important perquè la memòria històrica, o el conreu de la memòria històrica sempre per nosaltres, ha passat més enllà de l'anècdota dels fets, més enllà de l'anècdota dels fets, a recordar a les persones. O sigui que les guerres, les batalles, els fets no tenen cap mena de sentit, sinó és que hi ha unes històries darrere, uns fets que motiven, des d'aquest punt de vista, tot aquest fet. I aquest és significatiu, perquè ens recorden aquests irlandesos. Pensem que Irlanda doncs havia aconseguit la independència feia poc, hi havia hagut una relació sempre molt important entre Irlanda i Catalunya, i va seguir existint políticament, i com aquests irlandesos que venien aquí, per ells també, d'alguna manera venien amb un poble amic, un poble que lluitava per la seva llibertat. I per tant, el fet aquest no era un fet anecdòtic, i el fet aquest que en la música s'utilitzés la Santa Espina tampoc era un fet anecdòtic, perquè la Santa Espina en aquest moment era una sardana i el cant que es tocava en aquest sentit contínuament com una de les podríem dir com una música que acompanyaven en aquesta lluita diguem, contra el feixisme i el que va representar aquesta guerra, no? Per tant, amb aquesta contribució volem posar en aquest sentit cares i noms, perquè és el que ens ajuda doncs, a conèixer ben bé el que és la història i per tant el que ha representat, el patiment que va representar i les motivacions que hi havia al darrere d'aquests fets històrics, no? Per tant, des del punt de vista des de la Comissió de la Dignitat, estem molt contents de poder fer celebrar i poder col·laborar amb el museu amb aquesta aportació d'aquests quadres, perquè tothom que vingui tingui en aquest sentit un element que ajudarà a entendre més què va representar aquest fet i què va representar la contribució de les brigades internacionals en la guerra nostra i sobretot l'últim gran esforç que va ser per part dels joves catalans també i evidentment de les brigades internacionals, aquella batalla doncs, que va ser l'últim gran esforç doncs, per intentar aturar la guerra. Bé, moltes gràcies. Ah, no, l'únic una anècdota és que ahir precisament divendres es va completar diguem, el procés de recuperació de la documentació de les persones i de les entitats privades, que era un dels objectius de la reclamació dels documents de Salamanca. No s'ha acabat encara la documentació institucional, falta documentació d'ajuntaments i de la Generalitat, però el que és la documentació robada diguem, a les persones i a les entitats es va completar. I llavors, amb aquesta documentació darrere que ha arribat, han arribat una sèrie de banderes. I una de les banderes que ha arribat és la bandera del Suco Roig de Gandesa. Es conserva en l'Arxiu Nacional. I per tant, abans ho comentàvem amb l'alcalde, doncs que és un fet important doncs, que s'hagi recuperat aquest element. És una bandera preciosa, quan la veieu, és una bandera preciosa, amb un brodat, amb el signe del que era el Suco Roig, el logotip del Suco Roig, que ha arribat amb totes aquestes coses. Per tant, ha arribat una part de la nostra història que ens havien requisat, que ens havien robat, i que doncs, hem aconseguit recuperar-la. I per tant, avui estem doblement satisfets de ser aquí, perquè celebrem aquest fet, però celebrem un fet que l'hem de celebrar tots, que és que aquesta lluita que va començar el 2002 de la Comissió de la Dignitat i per tant de tothom, de mobilitzar la societat catalana per superar aquest acte d'injustícia que era mantenir aquesta requisa, doncs hem aconseguit una part important que és recuperar
tota la concepció que es conserva de les entitats i de particulars doncs, que podran recuperar aquest, tot aquest fons. Molt bé. Amb el vostre permís faré un molt petit resum en anglès per a les persones que no entenen el català. I'd just like to say that today is a very special day for our commission, which is the Commission of Dignity, because today we are unveiling the portrait of Michael O'Rourke, who was a famous international brigade member. And it's also, which occurred exactly 83 years ago today. And it's also an important day because yesterday our commission managed to recover the last batch of documents stolen by the Francoists in 1938 and 1939, which had been kept in a police depot in Salamanca all these years. And yesterday we got back to Catalonia part of our archives and part of the private documents that were stolen by the Francoists in order to scrutinize them, to take people to court and to execute people on the basis of evidence in it. And the important thing that Giuseppe underlined is the fact that amongst the batch of things that that were returned yesterday, there is an important flag of a left-wing organization. Doesn't matter if it's left-wing or right-wing, but a left-wing organization from Gandesa, a beautiful flag that we've been happy enough to be able to inform the mayor that has been recovered. Thanks very much. Si hi ha alguna pregunta... Oi que s'entès prou bé. Perfecte. Sí, molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, primer president. Moltes gràcies, senyor alcalde. Molt bé, gràcies. Continua treballant. A continuar treballant. Això és la finalitat. Molt bé, vale, gràcies. Doncs, bueno, si voleu visitar el museu, acabeu de complementar el dia d'avui. Avui també fan un acte a la Fota 705, a part 2. No podem anar-hi. No podem anar-hi.